Esta és la foto clàssica. Com a presidenta de la Fundació Carles Salvador i com a alcaldessa de Benassal, no puc més que expressar la gran satisfacció de tots els veïns d'aquest humil poble de l'Alt Maestrat amb el nomenament de Carles Salvador com a escriptor de l'any 2015 per part de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Des de Benassal es ha ensenyat a totes les generacions posteriors a estimar la llengua i la nostra terra. La seva veu encara ressona avui en cada llibre, en cada poema, en cada paraula, en cada pedra. Quin orgull saber que un dels principals gramàtics valencians i polític de l'idioma, com ell es definia, va crear les seves obres mestres al nostre poble. El seu exemple de compromís, tolerància, mestratge i sobretot estima per la llengua són el millor testimoni de Carles Salvador. Si sempre hem dit que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua se sent hereua de l'esperit de les normes de Castelló del 32 i de la repercussió que va tindre aquell fet, avui s'hi reafirma amb motiu de la presentació de l'any Carles Salvador. La seva trajectòria humana i professional, també la literària, és assumida plenament per la nostra institució. Hem rebut ací el mateix afecte que tingué fins uns dies en la Diputació de Castelló amb motiu de l'anunci de l'any Salvador. Tant de bo que el tarannà que té la Societat de Castelló per la llengua, allunyada de qualsevol tipus de conflicte, fora el mateix en tots els àmbits valencians. Aquest exemple de tolerància i compromís és el mateix que va exercir el mestre. Sobre aquesta base, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha pensat que amb el títol Carles Salvador i el seu temps es poden observar